Doncs, com us he dit a l'entradet, aquest monòleg d'entrada que és tan celebrat per part de vosaltres, gràcies família, avui ens visita músic, concertista de música, concertista de guitarra, persona viatjada, educada, ara el coneixereu. Per què? Perquè el tinc aquí al costat. Rafel Serrallet, què tal, Rafel? Benvingut. Moltíssimes gràcies, Sergi. Un plaer estar així a la vida. Gràcies. Tens força, eh? Bueno, les mans les tinc una mica entrenades. Ara t'ho anava a dir, les tens molt... Fas gimnàstica? No. Aquella pilota de goma típica de... Quan... Sí, bueno, això en algun moment ho he fet, però no, normalment la meva gimnàstica és practicar. Practicar i practicar. Sí. Clar. Perdona, no estava prevista com a primera pregunta, però, o segona, les tens assegurades les mans? Perquè és la teva eina. No les tinc assegurades, però bueno, les cuide tot el que puc, sí. Algunes cremetes a la nit o no? Bueno, no, res especial, vull dir, com qualsevol persona normal. Si ara, sí. Quan fa fred, que ara està fent, pues, les mans se sequen molt, pues, potser una crema, però vull dir, no res especial. Clar, perquè la teva feina són les mans. Les mans. Sí, les mans són molt importants, encara que la música no només està en les mans. La música va molt més enllà, està així. Sí. M'hauries d'aclarir i estendre't amb això, eh? M'agrada aquesta frase. La música no només està en les mans, que és la teva eina per treballar. Efectivament, vull dir, com bé el nomenem, sí. La guitarra, el piano o el clarinet són instruments. Són instruments per fer música. Però la música és una... Perteneix a l'ésser humà. Sí. És una part intrínseca de la nostra humanitat. Només que l'ésser humà fa música. Encara que alguns animals... emeten sons que puguen parèixer música, sí. Els pardals, sí, els dofins... Sí. Música com tal, només que és l'ésser humà qui fa. I aleshores és un esdeveniment humà que naix des de les emocions, però també la música també naix des de el cervell i es pot fer música de moltes maneres, més emotiva o molt més racional. Rafael, històricament he vist alguns vídeos per YouTube, per xarxes socials, etc, de quan sona un tipus determinat de música, hi ha un ramat d'animals, però animals d'aquells que fan respecte, un búfalo, una girafa, que s'ajunten i escolten. Bueno, jo vaig tindre l'experiència una vegada que em vas portar la guitarra a un safari en Tanzània i vaig tindre l'ocurrència de tocar quan hi havia a prop un elefant i de veritat que no es queden tranquils. No? No, me va tirar la bronca al guia perquè... Ostres! No sé en altres circumstàncies, però la meva experiència no va ser aquesta. Jo pensava una mica tindre el vídeo de l'any i quasi el tenim, però per una altra qüestió. Ostres! Sí. Però sí que és veritat que la música als éssers humans ens desperta les emocions. Això és Tanzània? Sí, efectivament. Mira. Va ser aquest viatge. Aquí això tranquil·lament. Mira com somriuen, eh? Com t'agraeixen amb el somriure aquest so que potser ells sí, no perquè van conèixer. Ells em van rebre quan vaig arribar a l'aldea, ells em van rebre amb els cants i els balls típics dels Masai, no? Amb els salses sí. tan característics. Sí. I jo, bueno, pues els vaig tornar el regal amb una mica amb un altre regal. I era la primera vegada que ells escoltaven tocar la guitarra. I abans o després vas tenir el petit incident amb l'elefant que diràs... Crec que va ser després. Vas pensar, bueno, vindrà, li agradarà la música... Sí, efectivament, ara es ficarà així a ballar, vindrà així a menjar la mamà... No, és ninguna broma, són animals salvatges. Sí, aleshores, vull dir, sí, he vist també aquests vídeos en alguns animals... Sí, clar, és que dius, que maco, però, com ho noten? Sí, però... Igual, s'ha de saber, igual, justament aquell elefant... li recordava algun episodi de la seva vida, diuen que tenen molta memòria. Pot ser. Jo en tinc molta, però potser l'elefant tenen més. Li recordava algun episodi complicat i per això va... I com es va enfadar? Et va escopir o et va... No, va començar, va estar una mica nerviós i el guia em va parar, em va ficar la mà a la guitarra i dic... Ostres! I després quan ja se'n va anar i les coses van estar més tranquils, no tornes a fer-ho perquè els animals no estan acostumbrats. No. I, bueno, és el que ell em va dir i el que jo vaig experimentar. Aleshores, que pot ser, però no és el meu cas, és la meva experiència. Sí. Escolta, Rafel, tu estàs aquí al país instal·lat fa una mica més de 2 anys. Sí, hi ha 3, quasi. Sí. Tens un accent molt de València, de fet, ets de València perquè vas anar a les Falles fa 4 dies. Efectivament, sí. Tu ets nascut a València, tens sí. accent de València, català de València, valencià. L'Horta valenciana, sí. Ah, sí? Sí, jo vaig anar a Xirivella
fa ja molts anys, sí. Més de mig segle. Bueno, ojo, t'ho guanyo, bueno, eh? T'ho sí. Igualo i t'ho puc guanyar, eh? I he... Bueno, m'he desenvolupat la meva vida artística arreu del món. Però, bueno, la meva vida... La meva formació, bàsicament, va estar desenvolupada a València. Primer a València, després a Alacant. Vaig acabar la meva carrera amb el mestre José Tomás, que un guitarrista alacantí molt famós, que amb alumnes de tot el món. I a partir d'ahir, bueno, pues, vaig iniciar la meva vida concertística, que he tingut la sort de que m'ha portat a molts llocs. I bueno, i ara pues, estem així, a Andorra. Ara parlem dels teus viatges i dels teus viatges a 6 continents. No m'he equivocat, no, 6 continents. Vas néixer, m'explicaràs que vas néixer amb una guitarra al costat, no? Perquè això, quan tu tens memòria de la primera vegada que vas tocar un element com aquest tan fantàstic sí. I tan maco que a mi em fa... De l'admiració que li tinc, jo tinc referents. Paco de Lucía. No, i tant, és un gran. Paco de Lucía. Però clar, tu recordes, tens memòria de la primera vegada que vas... Sí, la primera vegada que jo vaig fer, que vaig tocar una guitarra i que vaig tindre la sort d'agafar una guitarra va ser al meu poble de les mans d'un gitano, que estava tocant en una plaça i jo era un amic, era sí. Un xic del barri, sí. I Paco, se deia Paco. I bueno, i vaig tindre la sort de poder tocar i em va ensenyar a ficar el dit així, rasgueja, i després no vaig tornar a tocar la guitarra fins que tenia 11 anys i vaig anar als Maristes i ahir em van ensenyar els primers rudiments per tocar la guitarra i des d'aleshores ha estat acompanyant-me tota la vida. Sempre ha estat un instrument que a mi m'hagués encantat tocar per fer bolos o actuacions i fer bueno, això que fan molt els monologuistes, d'explicar històries cantades. Fins i tot he fet un petit curset d'aquest de quatre cordes, com es diu? El ukelele. L'ukelele, que tothom en diu, és superfàcil, i tu m'ho diràs ara. Sí, i la guitarra també és fàcil. Els rudiments de la guitarra no són massa complicats. Es simplifica encara més quan són menys cordes i, a més, l'espai és més xicotet. Aleshores, les mans no tenen que fer un gran distanciament, no es deuen d'obrir molt. Però... I el ukelele no deixa de ser més que una guitarra barroca. Com barroca? Sí. Al segle XVII-XVII, els marins espanyols portaven... bueno, viatjàvem sobretot per Amèrica, però també cap sí. A Filipines. Sí, clar. I probablement la gent, la tripulació, portava una guitarra barroca, que era una guitarra que té una característica, o que tenia una característica. La guitarra, hi ha moltes teories i s'ha desenvolupat de moltes maneres, però tot el món està més o menys d'acord en que la guitarra barroca, que tenia, podia tindre 5 cordes, el que tenia una característica que és que una de les cordes, l'afinació no és com avui en dia, que la corda més greu és la corda, la sexta corda, sí. I la primera corda sí. És la corda més aguda, sí. Si no, i va de més greu a més agut. Sí. Aleshores, és el que es dia, o el que s'ha denominat afinació recurrent, la corda menys o més greu no és l'última, sinó en aquest cas, en l'ukelele, és la tercera. La tercera. Sí, i entonces la quarta és més aguda que la tercera. Eixe tipus d'afinació, que era perquè tinguera una sonoritat especial a l'hora de l'acompanyament, perquè són instruments en què normalment no es toquen melodies, sinó només que acords i acompanyament, permaneixen els instruments d'eixa família i que molts d'ells estan en Amèrica, com són el charango, el cuatro venezolano, el tres cubano, o els instruments també, el guitarro valencià, el guitarrico aragonès... Guitarrico, això m'agrada. Sí, són tots instruments més petits, alguns amb menys cordes, 5, 4, a voltes 6, sí. I amb aquesta característica de la corda més aguda, o la corda més greu, no és l'última, sinó que està normalment al mig. M'estàs parlant que recordes aquell amic, Paco, el gitano, que et va donar aquella guitarra, tu vas tocar... Alguna cosa se't va impregnar d'allò que vas arribar a casa, potser li vas dir als pares, he tocat un instrument que es diu guitarro, valencià, alguna guitarra, que em recordes des d'allà fins al dia que tu dius, jo m'hi dedico professionalment, ja sé que estem parlant d'un parèntesi molt llarg, però tu recordes més o menys quan vas arribar a casa i si l'endemà vas dir... Jo vull una guitarra per Reis, perquè els regals es feien per Reis. Sí, és veritat. No, vull una guitarra, anem demà i... No. I és com s'han de fer. Perdona que insisteixi en aquesta filosofia Seixenter. Com s'han de fer?
Recordo perfectament els moments claus de la meva vida, de la meva vida artística. Ah. Una volta vas començar a ensenyar-me a tocar l'instrument, jo vaig anar avançant i clar, jo pensava que jo tocava molt bé. Fins que un dia vingué un professor del conservatori a fer un recital i aleshores vas quedar-me absolutament bocabadat mirant les coses que quatre dits d'una mà poden fer amb sis cordes. Aleshores, ese va ser el dia que vaig dir, jo tinc que aprendré a tocar d'aquesta manera. Una bona filosofia de vida, eh? Però en aquell moment jo mai pensava que anava a dedicar-me professionalment. I, de fet, no el vaig pensar i va ser una circumstància molt anecdòtica. I és que va ser gràcies a les matemàtiques que jo soc músic. I és que... Guitarra i matemàtiques. M'estàs parlant de guitarra i matemàtiques? Si és un ou i una castanya? Sí, però precisament perquè me van suspendre les matemàtiques en COU. Anda. El que seria avui segon de batxillerat. Aleshores sí. No vaig poder fer l'examen d'accés a la universitat i vaig tindre un any, en teoria lliure, en el que tenia que estudiar matemàtiques, la resta d'assignatures per fer l'accés i avançar en la guitarra. Així que jo vaig decidir anar a la mili. I després de dos mesos en la mili vaig tindre la sort de que me vaig lliurar. Me van fer fora del servei militar. Per? Per sort. Per sort, tu, una persona que treballa amb la música, vas fer trampa? Ara ja no, prescrit. És veritat que tinc... Som i a voltes que me tornen a cridar i que he d'acabar la mili. Vale, vale. No, és veritat que vaig tindre un petit incident i sí. Que vaig perdre el timpà, que vaig fer una reconstrucció de timpà de l'oïd esquerre. Sí. Però, bueno, sí que també és veritat que vaig exagerar una miqueta. Home. El cas és que em vaig jurar i aleshores vaig tindre tot l'any per davant per estudiar només que matemàtiques i guitarra. Així Ostres. Que quan vaig aprovar les matemàtiques, però jo vaig decidir que em dedicava només que a la música. Tenies 18 anys. 18 anys. Clar, clar. Ostres, que clar, sí. Ho has de tenir. Això és que portaves a dins. Sí, sempre m'ha agradat molt l'expressió artística, l'escenari, les obres de teatre de l'escola, el recital, el poema de memòria, sí, sí, sempre sí, m'havia sí. agradat molt. Però, bueno, per les nostres circumstàncies, a més, ser valencià i ser músic és prou comú. Sí? Però sí, sí, València està plena de músics, està plena de bandes de música, però sobretot són instruments de vent i percussió. La guitarra no és tan popular. Jo recordo quan anava el Luis Casanova a Mestalla, que sempre al descans i prèvi a cada partit, jo he fet molts partits de futbol, València-Barça, València-Espanyols, i sempre la banda, que eren com 50-60 persones, la banda trepitjant la gespa, ara ja no ho deixen. Ara ja no ho deixen, sí, no efectivament. El senyor Tebas diu, esto no me pongáis el césped aquí con rastros. Però sempre és històric i un clàssic. Sí, encara passa, però ara es queden, crec, en un costat. Anda. Sí, en un raconet. Els conviden cada any, conviden una banda. Cada partit conviden una banda. Sí. No vull que se'm passi, però clar, has parlat de la mili, que et vas quedar, vas tenir un problema d'oïda. Et van fer aquella prova típica a la gent que diu, vaig malament de l'oïda, que llancen una moneda i qui es gira... És molt simpàtic perquè l'anècdota, estava contant aquesta anècdota sí. a un amic sí. i me diu, però el tribunal, el president del tribunal del militar era mon pare. I què m'estàs contant? Què dius? I van descobrir que van fer la mili junts. Què dius? Però clar, vaig estar tan poquet de temps que no vam tindre, clar. No se van fer amics de la mili. Sí. Quan jo vaig entrar al tribunal, sí. Estava precisament tot el món m'havia advertit de que, cuidado, perquè quan te'n vas te tiren una moneda, te xerres, te pregunten, la moneda, disculpe. La moneda. Així que el primer que em van preguntar, vaig entrar i estaven parlant entre Serrallet, i este apellido, ¿de dónde es? Catalán, valenciano... Jo dic, perdó? Molt bé, Rafael, molt bé, molt bé. I se van riure el tribunal i va dir, molt bé, molt bé. Tranquilo, xiquet, que te'n vas a casa. Oh, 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 oh. I entonces, no contestis. No vaig estar segur si això el vaig escoltar. Ah, vale, però sí, vale, finalment vale. Me'n vaig anar. Me'n vaig Ostres, anar, sí. Que bé, ben tirat, eh? Molt, molt bé, sí, aquella sí, reacció sí. improvisada, dir, perdone, vés-te'n a casa. I la pregunta final és, i ara què vas a fer? Dic, bueno, continuaré estudiant. I què vas a estudiar? Jo, física, física. Ostres. I ara per què em contestes, ja abans no? Bueno, estava escrit. No sé si a l'univers, a les muntanyes, a Altúria, però estava escrit que tu havies de dedicar-te a això. Sí. I el teu primer bolo, de dir, hosti, vaig allà, més enllà de les festes familiars de Cap d'Any, Nadal, Reis... Sí, dius, efectivament. Va, el Rafael que toqui la guitarreta. Pues l'escola organitzava concerts i que tenies sí. que
I si era l'escenari, tot sol, allí davant, tocant, i va ser les primeres experiències que vaig tindre de fer concerts a soles. Uh-huh. El primer concert seriós que vaig tindre va ser a l'església del meu poble, precisament amb 18 anys. 18 anys, Bueno, en música és molt tard, 18. Ah, vale. 18. Sí, no, 18, però 18, ostres, no, és molt jove, No, vull dir, ara jo, quan estic al conservatori ensenyant, des dels 8 anys estan sortint de l'escenari a fer música. Ostres. Perquè és una manera de, bueno, el fer música s'aprèn fent música. Clar. I l'escenari per als músics, per alguns músics, sí. N'hi ha un debat molt llarg al respecte. Bueno, és sobre si es fa gran, si t'acollones, si veus allà sol... Hi ha moltes maneres de fer música. Sí. Hi ha moltes maneres de fer música. I la música es pot compartir d'una manera activa o d'una manera passiva. Sí. Vull dir, jo puc ser un concertista i ficar-me davant, a mi m'agrada molt, però també m'agrada molt compartir la música i després d'un sopar agarrar la guitarra i cantar i amb altres músics, amb què sap, amb què no en sap, i és una manera, jo crec que es canta molt menys que abans i haurien de retornar, de recuperar. Es canta menys que abans? Estic convençut que es canta molt menys. Abans se cantava per tot, en els funerals. Hi ha cançons en el treball, hi ha cançons de batre, cançons de sega, cançons de trilla, quan es trillava, perquè mentre estava l'ase pegant voltes, la gent cantava per entretindre's, quan estava la gent... Clar, que ara entenc que han disminuït molt aquestes feines. També es treballa la terra, però sí, han baixat una miqueta. Però jo crec que sobretot el que crec que estem envoltants de missatges... Mòbil. I és molt... La veritat, abans se cantava en els funerals, es cantava en les bodes, es cantava quan el nen dormia. Tampoc es fa tant per a dormir el nen, tampoc n'hi ha tanta gent que estigui cantant. N'hi ha tantes mares, tantes pares que canten els fills. Especialment les dones, és veritat que han passat algunes dècades, però jo recordo la meva mare i tota l'escala a les bugaderies, als safrejos, quan les dones rentaven la roba amb el jabón Lagarto, cantaven zarzuela. Escolta, i tu deies, hòstia, la del tercer, no m'agrada la zarzuela, però com canta aquesta dona? Però això, el 42 del meu carrer, el 44, el 46... Sí, una pel·lícula d'Almodóvar en què es reflexa això i és Rosalía la que canta, no? Anda, sí. clar, ostres. Això s'ha perdut i no torna. Pot ser, no, pot tornar d'una altra manera, però a mi m'agrada pensar que hem de cantar més. De fet, estic començant un projecte a Ordino d'una escola coral en el que queda de curs. He convidat els nens i nenes d'Ordino que vinguin a cantar els dissabtes de matí i a compartir una miqueta de música. Eixa és la meva proposta, el meu projecte, perquè estic convençut que cantar només les experiències que estan cantant, només que es poden tindre cantant. N'hi ha una experiència emocional, una connexió amb tu mateixa, amb l'esperit, amb els demés. Per això de fer música coral és tan important, perquè compartisses amb els demés. I és única, és una experiència única. I no només que aquell que l'ha viscuda la pot comprendre. Clar, potser igual, és una teoria que igual no té cap tipus de base. Cantem, els que cantem bé o malament, cantem a llocs que no tenim cert ressò. Cantem a la dutxa, estem sols. Per exemple, però cantem, està molt bé. Cantem al cotxe. Està de categoria. Mm? Cantar està estupendo, sempre. Però cantem perquè no... Sempre pel... Què diran? Aviam si aquest em dirà... ¡Cállese! No sé, és una teoria, Rafael, és una teoria. No, bueno, evidentment tenim vergonyes. Tenim moltes vergonyes per què diran. El què diran, i tot això és el que jo crec que abans no existia, perquè la gent s'exposava de manera molt més senzilla a cantar. No passava res, No passava res. I, a més, jo estic convençut que tots tenim la possibilitat de cantar. Millor veu, pitjor veu, tots podem cantar, i quan més se canta, millor es canta. I a poc a poc se va entenent quins són els rudiments de l'harmonia, del contrapunt, i és una experiència molt bonica que jo recomano a tots. Soc guitarrista, però cantar és l'aproximació més natural que existís a la música. A tu t'agrada més tocar la guitarra sol o que algú t'acompanyi amb la veu? O depèn del dia? No, a mi m'agrada la música. Va. A més, en aquest aspecte, per la meva circumstància, he fet molt de tot en esta vida. He dirigit cors, he cantat en cors, he fet òpera com a cor d'òpera, no com a solista. Sí. He dirigit orquestra i he tocat la guitarra tant com a solista
en recital, és a dir, a soles. Com fa molt poc amb l'Orquestra Nacional d'Andorra, la ONCA, acompanyada de l'orquestra, sent jo el solista. Espectacular. I també jo acompanyant a cantants, a violinistes, i sent jo el que fa l'acompanyament i els altres que tinguin el protagonisme. Haig de dir que jo, Servidor, va estar present al concert del 14 de març, 14 de març, dia de la Constitució Andorrana. Dia de la Constitució Andorrana, que a mig concert va sortir el Rafael i es va aturar tot. I, o sigui, hi ha moments que has de dir, calla, calla, i gaudeix. És a dir, hi ha vegades que el cor, més que el cor, el cap, per defecte, un defecte absurd, diu, grava que això és irrepetible. No, és repetible. Però és un moment únic, també és veritat. I si ho hagués gravat no és el mateix. No, l'experiència s'ha de viure en aquest moment. Sí. I Sergi Celibidache, que era un director d'orquestra romano, bueno, que va ser durant molts anys, sí, va dirigir així a Radio Televisió Espanyola, sí, així no, a la península. Sí, sí, sí. Bueno, va dirigir molts anys la München Filarmònica, i ell parlava de l'experiència, d'una experiència musical quasi divina, sí, que una connexió entre intèrpret, públic, i de fet, per molt que jo vulga, quan jo toque a casa a soles, no puc tocar igual que quan toque davant d'un escenari. No es pot. Quan s'està assajant, no se pot tocar igual. Hi ha una connexió màgica, molt, una energia, i és irrepetible. I les càmeres i les gravacions, ell durant molts anys va estar contrari a fer gravacions, no volia fer cap gravació. No, era contrari a les gravacions, precisament perquè es perdia aquesta imatge que és totalment, és una experiència la d'anar a un concert, que no es pot repetir. I avui en dia, bueno, a voltes volem tindre l'experiència, però sí, la millor experiència és només viure-la, sentar-se i escoltar. Perquè convindràs amb mi que la sensació, a mi m'agrada molt, per exemple, no fallo des de fa molts anys, concert d'any nou, Viena, 1 de gener, planto davant de la tele, algo té, i mira que estem, és una televisió i un senyor calvo com jo que seu davant. No estic al concert, m'agradaria anar un dia, però ara ja s'estan venent entrades de, crec que per l'any 2026. Bueno, fàcil no serà. Aleshores, algú té que, en mig concert, quan comença la marxa Radetzky, no hi ha explicació. És aquesta connexió que tu deies. La música té una connexió molt especial amb l'ésser humà. I això és inexplicable. I bueno, a més, la música se pot explicar des de molts diferents punts de vista, des del biològic, si m'apures, el botànic, no? La guitarra està feta de fustes, són plantes. Clar. El físic és física, és pura física. Quan parlen dels sonidos són vibracions, és pura física. Matemàtica, perquè la matemàtica i la física, la divisió que es fa dels neutrastos de la guitarra en el diapasó, és pura matemàtica, es dividís, hi ha unes fórmules per obtindre tot això. Però hi ha alguna cosa més. Quantes guitarres tens? Unes quantes. Així a Andorra només que dos. Però allà baix, a València, en tinc unes quantes. Tenen nom? Les bateges? Vaig batejar una, sí, i vaig intentar batejar una altra, però al final vaig decidir no per diferents motius, perquè encara que sempre li tens carinyo, però no vols personalitzar-les perquè se poden trencar, es poden perdre, o has de vendre-les. Aleshores, procura no. Només que molt al principi de la meva carrera vas començar a nomenar i vas deixar en seguida. Tens gos a casa? Hem tingut, ara no. Quan tocaves la guitarra a casa, el gos movia la cua o no? No, m'ignorava. Ara era quan jo començava, el tenien els meus pares. Sí. No especialment, m'ignorava totalment. Rafael, explica'm això dels sis continents. Tu has estat a sis continents i ara hem vist unes imatges, ara les tornem a veure, de diferents llocs on has estat. Hem vist Tanzània, no hem vist afortunadament allò de l'elefant, però, clar, des de l'amic Paco, gitano, a Xirivella, hi ha un recorregut històric i encara el que queda. Explica'm com és. Són diferents els públics? Mira, ahí estem. Aquí estàs, a l'Antàrtida. A l'Antàrtida. I et portes la guitarra a l'Antàrtida. Sí, ara t'explico com va ser això. Va ser un... Aquest espectador. Sí. Va ser una experiència molt simpàtica. Sí. I és que vas tindre la sort de tocar per primera vegada en l'any 2018 a Nova Zelanda. I era la primera vegada que tocava a Nova Zelanda. I, per tant, havia tocat en tots els continents.
I vaig enviar un WhatsApp a uns amics, precisament a l'amic que te parlava, que son pare era del tribunal. Anda, mira, mira. I és un WhatsApp d'amics en el que està Manolo entre ells, i vaig enviar del revés, dient una abraçada des de Nova Zelanda. Molt bé, molt bé, tirat. I tots eren, ah, enhorabona, ja no te queda ningú continent. I un dels pares, el típic, que diu, com que no? Va enviar un vídeo de Metallica tocant en l'Antàrtida. Aleshores, va, Rafa! Sujeta'm el cubata! Sujeta'm el cubata. La veritat és que es van donar una sèrie de circumstàncies, van tindre l'oportunitat d'aconseguir un rècord Guinness, la qual cosa va ser que donarà molta visibilitat a mi com músic, i també vam intentar fer una campanya per recaptar diners, fons, per a WWF en Malàsia, un país en què jo també estic molt vinculat. Sí, he viscut una temporada a Malàsia, la meva dona ha viscut molts anys allà. Anda. I bueno, tenim una vinculació molt, tenim família i una vinculació molt especial a Malàsia, per això la WWF Malàsia. I ja dic, i vam aprofitar el viatge a l'Antàrtida per donar visibilitat al medi ambient i que la gent prenguera consciència de la importància de recuperar de cuidar una mica l'entorn, el medi ambient, i bueno, la veritat és que va ser una experiència esplèndida, fabulosa, a tots els nivells, i jo la vaig disfrutar molt, i a més, bueno, el Guinness, ara sóc conegut com el guitarrista del Guinness Record. Claro, claro, sí, i bueno, la veritat és que no està mal, que encara que siga per això, per una qüestió no artística, però que la guitarra tinga una mica de reconeixement i de suport en els mitjans, que a vegades falta una mica. I amb les temperatures que tenies allà, les cordes són les mateixes? Perquè, clar, entenc que tocar aquesta temperatura, les mans... Bueno, en primer lloc, no va ser un concert... Pel pingüí aquell, que vas tocar una estona. Vas tocar només que un ratet, unes quantes peces. Però, de qualsevol manera, com es poden veure algunes de les imatges, vam tindre un temps esplèndid. La majoria dels dies va ser extraordinari. De qualsevol manera, sempre que baixem, anàvem en tendes de campanya. Sempre que deixen, perquè no n'hi ha ports, tenien que parar en les bahies i baixaven en Zodiacs, que ens portàvem la Zodiac a la vora del mar, a la vora de la platja, i ahir, bueno, doncs ja descarregàvem per visitar, i sempre el primer que se feia era descarregar tendes de campanya, perquè en l'Antàrtida els temps, bueno, així a Andorra, a la muntanya també, el temps pot canviar d'un minut per l'altre, però allà encara molt més... els canvis poden ser molt més dramàtics, i per això, com a mesura de, perquè ja va passar en alguna ocasió, com a mesura de prevenció, les oles se poden ficar que la sòdia no pugui tornar al barco, i tens que recuperar-ho, i tens que, bueno, tindre una mica d'acollida, no?, de refugi. Tot el paisatge de l'Antàrtida és aquest que hem vist? No n'hi ha un Pirinès, no n'hi ha un Corte Inglés? Bueno, n'hi ha alguns... observatoris de científics, i n'hi ha dos pobles, però no es van visitar, un que s'atribueix a Xile, un altre que s'atribueix a Argentina, encara que, bueno, l'Antàrtida està dividida internacionalment, però pareix ser que es considera que és patrimoni de la humanitat. Però, bueno, sí que n'hi ha algunes poblacions, bueno, antigament de barcos de pesca, no? O sigui, arreglaven els barcos i tenien els vaixells i havien de fer alguna coseta. Escolta, Rafael, què fa un guitarrista el dia que no té bolo? Què has fet avui dimecres? Què faràs demà dijous? Assages? Practiques constantment cada dia? Sí. Això és un entrenament... Sí, tots els dies procuro tocar sempre que puc. Sí. I, bueno, en el meu cas, jo tinc la sort que tinc un calendari... La veritat que és lo suficientment ocupat i lo suficientment còmode per poder triar bé els meus concerts, i, bueno, procuro fer moltes coses. Faig des de composar, arreglar, també, bueno, i també aprofitar-me de viure en un lloc tan meravellós com és Ordino, com és Andorra, per
per fer una mica d'esport, pujar a les muntanyes... Com has parat aquí? De València, de Xirivella, com a Alacant, com has vingut aquí? Bueno, la meva dona, que te vas dir que estava en Malàcia, sí. Bueno, la seva empresa li va enviar així a Andorra i així vam acabar. Al final és sí. Les quadratures del cercle. Les matemàtiques van possibilitar que la guitarra, la teva parella, la teva dona, Malàcia, pam! I clar, digue'm quatre paraules, no per l'oficina de turisme d'Ordino, que no les necessita, però bueno, sempre convenen dir, digue'm com és la vida un dia, com estàs a Ordino, el poble on a mi m'agradaria marxar, i espero Ordino. Que no s'enfadi ningú d'Escaldes, però és així. Ordino és una meravella, és viure en un petit paradís, en un entorn, un entorn UNESCO, no? És un, la vall d'Ordino sí, sí. és sí, sí. Patrimoni natural de l'UNESCO, i bueno, és un poble petit on l'escola és una mica el cor del poble, perquè tots els nens i nenes d'Ordino van a l'escola i a partir d'ahir els pares ens coneguem, fem colla i estic molt a gust. Estic molt a gust. Baix del Casamanya, al Baix del Calís, és un petit paradís. La veritat és que és un somni, és un somni. Aquest programa es diu La vida i la vida passa igual a Alacant, a València, a Xirivella, a Barcelona, a Madrid, a Nova York i a Ordino. Però aquí la vida crec que passa més a poc i no sé, deu ser l'entorn natural que et diu, faràs el mateix si corres i tens estrès que si no corres. Per tant, et convidem a que la vida sigui xula. Sí, perquè t'ofegues, vas corrent i t'ofegues sí, per sí, l'altura. Sí, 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 clar, clar, això. Sí. A quant està Ordino? A 1.200. 1.200, sí. 1.200, bueno, sí. Una mica ja respectable. Ja comencem, ja comencem. Sí, ja comencem, sí. Ja comencem. Per tant, clar, és un regal, un autorregal, la possibilitat de viure sí, aquest país. Sí, sí. I, bueno, i estem envoltats de gent meravellosa. Els andorrans ens han acollit des del primer dia. Jo també ho dic. I, bueno, jo estic encantat i me sento una miqueta ja part d'aquest país. Sí, sí, més sí, ara sí. Que he tingut la possibilitat d'estrenar-me amb l'Orquestra Nacional d'Andorra, amb els músics andorrans i per al públic andorrà en el dia de la Constitució, amb dues peces andorranes, no? El recordo, concert negre recordo. D'H. Costa i, bueno, i la petita fantasia ordinenca que, bueno, que va ser... part, que va néixer a Ordino, no? Sí. Part al que dedique el meu temps, pues, a fer, sí, sí. A composar i a arranjar música. A banda d'això que vols fer els dissabtes amb els nens, amb la canalla, clar, tu entenc que vas rebent propostes i projectes i, clar, el sí. Teu web, o no sé com tu fas, com tu envien un representant a una web, com bueno, arriben tingut, a tu? Tinc una mica de tot. Sí. Tinc representants sí. I després n'hi ha molta gent que me coneix i me convida, me torna a convidar, bueno, i sempre part de la meva faena diària també està en estar en contacte i recordar a la gent que encara estàs fent projectes i fer i dissenyar projectes musicals nous. Clar, clar. Això ja de tenim ahí alguns en el cap. Això dels nens que canten està molt bé. Sí, sens dubte. La motivació principal és la meva filla, que la petita, jo tinc fills més fadrins, més grans, de 20 i 18, i la petita de 6 anys, del segon matrimoni, no ha tingut la sort de tindre l'experiència musical que els majors han tingut, i així Ordino veia que em faltava una coral i, bueno, pues, si no hi ha coral, la faig jo i que els nens del poble pues, puguem cantar i començarem després de Pasqua, així que ja et contaré com va. Jo en aquest programa tinc molta sort, també perquè l'he buscada, però també et diré que sóc una mica egoista perquè jo dels convidats que veniu n'aprenc moltes coses i és una mica autorregalo, gratuito, perquè n'aprenc de les experiències i de moltes coses que m'expliqueu a mi, i no només a mi, sinó als espectadors. Ara sí que et demanaré un regal, que saps que t'ho demanaré, que és un regal, és un autorregalo, que et demano, que és, has portat aquí una de les teves filles i que ens regalis un tema per acabar la conversa. Doncs pues molt bé. Quin tema és? Doncs pues bueno, crec, ja que estem així a Andorra, vaig a tocar un arranjament que fiu dels Les Inetes d'Ordino. On? Una melodia popular d'Ordino, andorrana, que bueno, és una de les melodies més reconeixibles d'ací a Andorra. Ah, sempre he tingut, clar, no tens partitura, com... Bueno, perquè la partitura... Com es fa això, clar? Bueno, és que és al revés. La partitura ve després de la música. Primer és la música, després la partitura. Ah, és com parlar i llegir. Sí, sí, sí. Sí. Per a parlar no cal un paper. És una... La música és un llenguatge que es pot escriure, però que es pot parlar.
que es pot tocar. En aquest cas, hi ha una estructura, està escrita, la música jo la vaig escriure, però primer l'he composada sobre la guitarra, sobre l'instrument, per poder-la escriure. Ja acabo, però és que tinc moltes preguntes. Clar, com t'imagines? Com vas barruntant, pensant, imaginant, creant? Com ha de ser una melodia? Perquè tu agafes un text i dius, vinga, va, el senyor Pepito sale de casa, tal. Exactament igual. És molt paregut. En aquest cas és molt senzill perquè la melodia ja la tenia donada. La melodia ja existia i és sobre la melodia que jo faig els arranjaments i això. Doncs, Rafael, quan vulguis, si és tan amable, tu mateix. Un gust. Gràcies per venir i per acabar aquesta conversa, conversa més que entrevista, sempre faig. A mi tinc un amic, una amiga, que em diu, sempre fas massatges. Diu, bueno, no tinc, faig bons massatges, però no tinc la percepció de fer, perquè la gent que ve, ve perquè vull, perquè jo vull. Sincerament, si no, no vindria. És a dir, i aquest no la convides, aquesta persona? No, per què? Perquè no. I ja està. Amb tots vostès, amb tots vosaltres, Rafael Serrallet, el plató de la vida a Pirineus Televisió. Thank you.